No, l'equip no es pot permetre el luxe d'estar tocat. Hem d'aixecar-nos ràpid, rapidíssim, i dimarts ja pensem el següent rival i mirar la situació que estem i que necessitem un plus a tots i si donem aquest plus a tot, com hem donat avui en moltes estones de partit, sí que ho podem treure endavant, però la situació és complicada. El Duarte ha entrat de començament, crec que ens ha passat una mica com a tot l'equip, els primers 15-20 minuts ha estat millor, després ha baixat una mica i al final la primera part ha estat bé, la segona també ens ha donat una mica més d'entrada per banda i després ha notat una mica de cansament perquè no pot ritme de campionat. I Enrique, que ha entrat al final, però també li falta una mica de ritme, pesa que són dos jugadors físicament explosius que no necessiten, però bueno, sí que els falta una mica més d'entrenament. Però content amb ells i content amb tots els jugadors. Tots s'han deixat l'ànima avui. Hem de corregir coses que les tinc de corregir, però els jugadors excel·lents.